Hola a tots i benvinguts, soc Alba Moiset i així estem en un nou vídeo del Rei del Nords. Avui ens anem a BeamNG Drive i així tenim el nostre protagonista d'avui, Ibisu Miramar Luxe en versió manual. Per així tenim un poquet les especificacions del cotxe, tenim dades generals com que és un cotxe japonès, és un cotxe compacte, té un valor de 11.000, no sabem què moneda, però 11.000. Que la seva marca és Ibisu, que el seu tipus de cotxe és un sedan, que és un cotxe oficial de BeamNG Drive, que té 1.080 quilos i que es va produir entre els anys 1963 i 1968. Després, en la part de performance, que és on estan les dades que ens interessen, ens diu que té un parc motor de 170 Nm, una potència de 96 cavalls, que així ho posa en PS, però no sé per què, suposo que serà la mateixa conversió, que té un 0 a 100 de 11,6 segons, una frenada de 100 a 0 de 40 metres i un parell d'especificacions més. De les que més ens interessa és la velocitat màxima, que són 165 km, i el ràtio de pes-potència, que són 11,25 quilos per cavall de potència. Lo de més, doncs ahí ho teniu, és un tracció trasera, gasolina, és manual, no té turbo... Bueno, en fi, totes aquestes informacions és el que ens dona BeamNG Drive. Dit tot això, ja sabeu el que toca. Ens anem a pista. Bé, ja estem per així per la pista i com veieu, així tenim el nostre protagonista d'avui. La veritat és que BeamNG ha pegat un gran bot de qualitat. És increïble. Jo recordo quan vaig començar a jugar a aquest joc, no es veia tan nítid i tan bé. La veritat és que els cotxes es veuen super bé, super detallats. Sempre n'hi ha alguna coseta que es pot millorar, òbviament. Però bueno, dit tot això, ens anem a l'interior del cotxe i comencem la volta. Val, doncs ja estem per així. Col·loquem primera, cotxe en canvi manual, accelerem i ens anem a fer la nostra volta. Comencem. Anem a veure què tal. De moment, primera curva prou tranquil·leta i així la nostra missió principal és intentar que este cotxe perga la menor velocitat possible en totes les curves. I direu, per què? Doncs molt fàcil, és un cotxe molt poquet potent. No té molta potència, per tant, tampoc té molta velocitat punta. És a dir, si nosaltres fem una curva a 80, quan podem fer-la a 90, aquests 10 km per hora van a notar-se una barbaritat, sobretot en les rectes. Així que estos cotxes són fàcils de conduir perquè no necessites una habilitat extraordinària ni uns reflexes estratosfèrics per a poder conduir-los, però tenen aquest al·licient en el que si vols fer un bon temps tens que dur-los molt suaus i anar el més ràpid possible en les curves. Així que això és el que anem a intentar fer amb este catxarret. Val. Té 4 marxes, este cotxe, per tant, estem ja en la quarta. I de moment prou bé. Anem a veure de què és capaç este xicotet, cotxet. Val, així en calma. I així frenada forta. En calma també. És un cotxe tracció trasera. I hauria de fer punta tacó, però no la faig perquè no sé fer-la, encara. Sí sé fer-ho en leves. Em vaig acostumbrar a fer-ho en leves, però ara de moment primer vull acostumbrar-me a ensenyar-me a canviar en el canvi ANAC, perquè ara estem en el canvi ANAC. Val, frenem així, en tranquil·litat. Així baixem a tercera. I així a segona. Epa! Mireu, ahí es nota la tracció trasera.
Ahí hem perdut algo de temps. Però bueno. No passa res. Mira, veus? He llevat antes de temps el embrague i m'ha saltat. Vale, així va ser ma tercera. I els frens estan començant a demanar el canvi i encara no hem fet ni la meitat del circuit. Però bueno, és una cosa normal. Al final són frens que no estan preparats per a aquest tipus de coses. Són frens de carrera al final, no de competició. Però bé, això s'ho menja com si res. Pianets no li fan res. Té una suspensió prou blaneta, com ho puc veure, perquè també no nota quasi res de l'asfalt. Sobretot quan xapa un piano, no ho nota molt. Iepa, no, aguanta. Ahí hem perdut temps, però bueno. Ese és el tema. Com no faig punta tacó i al ser un cotxe de tracció trasera, ahí se me'n va. Quan faig frenades en curva, que no estic frenant recte, sinó que estic frenant més en apoyo, doncs el cotxe se'n va de darrere. I és en aquestes úniques situacions en les que se'n va, pel que m'estic donant compte, perquè estic accelerant a tope en la curva, en les eixides de curva, i el cul no se'n va res. També és veritat que és un cotxe molt poc potent. Vale. Comencem la muntada. Anem a veure què tal. De moment duem 5 minutets. I això se'ns va fer llarg, crec jo. Així agarrarà algo de potència. Però a partir d'ací no crec que muntem molt més. Està baixant de velocitat. 125 està ara mateixa, 124, 123... És que encara que parega que no, esta zona, la gent que ha anat diu que és una barbaritat la pendent que té. Així quasi no es nota, però diuen que és molt, molt bèstia, que és quasi una paret, el tros este. Aleshores, és normal que cotxes que no tinguin molta potència perguen velocitat així. Però bueno, esta curva l'han pogut fer a tope. Estem apropant-nos al carrusel. Jo crec que esta de dretes també es podrà fer a tope fàcil. Sí. Val, i així frenem. Fallat l'embrague. Vinga, va. Arribem al carrusel. I he fallat la marxa, també. Estic intentant fer el punta tacó. Per això estic fallant. Com és un cotxe relativament poquet, mare de Déu. Vaig a cargar-me el motor. Doncs això, el que s'ha dit, com és un cotxe relativament poc potent, jo crec que és un cotxe prou ideal per a poder anar aprenent. Perquè al final, si no ho prove, no aprenc. Vale, així aguantem en tercera. Anem a veure què tal les curves estes. Quieto, no te'n vagis. Toca terba ahí. Anem a veure què tal les curves ràpides. Val.
Val, sense pressa però sense pausa. Com veieu, bota moltíssim. Té unes suspensions prou blanetes. Cosa que també és normal. Al final les suspensions dures són per a cotxes de més índole deportiva o de competició. Bé, 8 minutets. Jo crec que este cotxe passa els 10 minuts sobradíssim, crec jo. Vale, ahí hem aguantat tercera, no sé si ha sigut bona idea. Vale, i això jo crec que es pot fer a tope. Sí, sense ningún problema. Mare de Déu. Encara no coordine els peus per a fer el punt atacó. Però bueno, a seguir intentant-ho. Total, este cotxe no va quedar primer, així que li dona un poquet igual perdre un parell de segons. Vale, això crec que ho podrem fer a tope. Sí, sense problema. Així agarrem la major velocitat possible. I anem a la recta. Recta que va fer-se llarguíssima. A veure quina velocitat agafa. Ja ha passat els 10 minuts, estem per el 10-12. Arribarem antes dels 11 minuts? No sé jo. Jo crec que passarem els 11 minuts. Està perdent velocitat ara. 150. Es queda ahí en 150. 51. 152. En el punt de velocitat màxima. Bueno, no és la velocitat màxima, com esteu veient, però és el nostre punt de referència. Així que 152 quilòmetres. Bueno, he baixat de tercera a segona i he pogut fer el punt atacó sense massa problemes. Així que ni tan mal. Val. Doncs allò tenim. Arribem en un temps de 11:07.673. Molt bé, molt bé. Un temps prou interessant. Al final sí que hem passat els 11 minuts. Però bueno, no està mal. No està gens malament. Allò tenim. 11 minutets per al senyor Ibisu Miramar. I com sempre, ja sabeu, vos deixen la repetició des de fora i es veiem en la taula de resultats.
Ja estem per ací, per la taula de resultats, ja tenim col·locat el nostre protagonista d'avui, el Ibisu Miramar Luxe de 1963, amb una velocitat en la recta de 152 km per hora i un temps de 11.07.673. Així ho tenim, ja el tenim col·locat com he dit adés i anem a ordenar-los i com veieu es col·loca en última posició, per darrere del Ibisu Covet Student Driver a 7 segonets. S'han quedat ahí més o menys propet, però l'última posició, el farolet roig, per a la secció de Beam Engine Drive, la té ara mateixa el nostre protagonista d'avui. Dit tot això, ens anem a la taula general. Ja estem per ací, en la taula general, com veieu, així tenim també col·locat el nostre protagonista d'avui, així que ràpidament el que anem a fer és ordenar-lo i anem a buscar-lo. Es col·loca en la posició número 56, és a dir, en la antepenúltima posició, per davant de l'Honda S500 de Gran Turismo 4, a uns 14 segonets li ha tret a este cotxe, i per darrere de, altra volta, l'Ibisu Covet Student Driver, també de BeamNG Drive, amb un temps de 7 segons de diferència. Doncs bé, així es col·loca el nostre protagonista d'avui. Ja vos deia que anava a ser un cotxe prou lent i el temps ens ho confirma. Antepenúltima posició, posició número 56 per a ell. Segueix primer el nostre benvolgut Dodge SRT Tomahawk de Gran Turismo Sport. De moment no hi ha qui li lleve el tro. Així que res més, una volta ja col·locat el nostre protagonista, tenim en total 58 cotxes, anem a per el cotxe número 59. Ja estem per ací, per la taula dels sorteig del pròxim capítol. Com ja sabeu, així anem a elegir el pròxim joc que tocarà i després el cotxe, depenent del joc que toque, ja sabeu que va o per modo història, com són els Gran Turismos, o els elegiré jo aleatòriament fora de càmera. Així que ràpidament tenim així el sorteig del pròxim capítol, clavem una X i el pròxim joc que isca és el que anem a utilitzar. I és Raid 3. Molt bé, crec que és la primera volta que anem a Raid 3. Anem a mirar. Raid 3. Sí, no tenim ninguna moto, així que ens passem a les motos i ens passem al mando. Val, molt interessant. Així que, pròxim capítol, estrenem la categoria de Raid 3 i per així finalitzem el capítol d'avui. Espero que us hagi agradat. Si és així, ja sabeu, rebenteu el botó de like. Si us agrada el contingut, subscriviu-vos, doneu-li a la campaneta per a tindre totes les novetats que munte, per a que YouTube vos avise, i espero veure-vos en pròxims vídeos. Ciao!